Estimat avi, t'escric per Nadal uns dies de fred, de llums brillants i de desitjar-nos coses boniques. Però aquest any, avi, no vull només demanar i desitjar. A l'escola hem après que l'esperança és un llum molt bonic, però que no pot quedar-se a la finestra. La nostra mestra diu que l'esperança ha de tenir mans, i això és el que estem fent. Recordes quan parlàvem que el món necessita ser una mica més bo, bell i just? Doncs amb els meus companys hem decidit que no podem esperar que ho facin els altres i hem començat a sembrar la llavor d'un món millor. A l'escola, cada dia, busquem noves maneres d'ajudar els altres i de cuidar el nostre petit món. No ens conformem a dir que vagi bé. Plegats estem aprenent que els petits gestos fets en equip són la manera real de fer un lloc més just i bo. Aquesta és la nostra manera d'implicar-nos en el món i de celebrar-ho, perquè, avi, l'acció és l'abraçada que porta esperança al món. Bon Nadal!